Bona nit, amics del misteri. Per mi sempre és bona nit. Com sabreu, el passat dimecres el jugador de bàsquet Marc Gasol va declarar públicament que es retirava dels terrenys de bàsquet. Marc va dir que ja no es trobava bé físicament, que ja no podia continuar i que ara vol ser millor pare, millor amic i millor amant. Tot això està molt bé, però per què s'ha retirat realment Marc Gasol del bàsquet? Les meves fonts m'indiquen que res té a veure la seva forma física. Per què deixa el bàsquet de manera tan sobtada? Per què ni tan sols continua jugant a bàsquet als partits de solters contra casats de Girona? I el més important, què ens amaga? Hi ha diferents teories que expliquen la retirada de Marc Gasol. Les meves fonts m'indiquen que farà uns mesos Pau Gasol, el seu germà, va rebre una trucada telefònica al seu telèfon fixe de la seva casa a Los Angeles, on una veu misteriosa li deia: Pau, digue-li al teu germà Marc que deixi el bàsquet. I que ho deixés si no volia patir conseqüències desagradables. Automàticament Pau Gasol va trucar al seu germà i Marc, per evitar problemes familiars, va ser quan va decidir deixar el bàsquet. He de ser sincer amb vosaltres, aquesta és la teoria que menys s'aguanta, no? Perquè tots sabem que actualment ningú a casa seva té telèfon fixe, no? La següent sí que és més plausible. Marc Gasol va tenir un somni on va veure muntats sobre un cavall a Juanma López Iturriaga, Nacho Solozábal i Fernando Romay. De cop i volta, Romay va ser el que va baixar del cavall, es va apropar a l'orella de Marc Gasol i li va dir: Deja el bàsquet i vente a passar palabra. El fet que l'escollit per donar-li el missatge a Marc fos Fernando Romay li dona una gran possibilitat de veritat a aquesta teoria, perquè com tots sabem amb el tarot modern, la carta de Fernando Romay és una carta que simbolitza la veritat, no? Per aquest motiu no descarto, li dono un 60% de possibilitat a aquesta teoria, però la que crec jo que és la teoria, poc sabreu, ara ja ho sabreu tots, que Marc Gasol era o és un habitual de les reunions que es fan els dies 11 de cada mes a la muntanya màgica de Montserrat per mantenir contacte amb els extraterrestres. No ho sap gaire gent perquè m'han comentat, sempre va disfressat, porta perruca i ulleres, però és ell, sens dubte és ell. I també farà uns mesos, no puc concretar quants per no donar uns detalls molt exactes, en una d'aquestes trobades Marc misteriosament va desaparèixer durant 2 hores. Els seus companys no sabien on era i ell a les 3 hores va aparèixer per la muntanya, pel bosc de la muntanya, el van trobar totalment desorientat i repetint aquesta frase: M'han dit que he de deixar el bàsquet. M'han dit que he de deixar el bàsquet. Qui li va dir a Marc Gasol que deixés el bàsquet? Crec que per tots vosaltres queda molt clar qui li va pràcticament ordenar a Marc que deixés el bàsquet. Molt bé, amics del misteri, us deixo aquestes 3 teories sobre la taula, no? Sobre aquesta taula espiritual, no? Sobre la que cada dia fem aquest podcast del misteri. Quina és la teoria verdadera? Jo tinc la meva teoria, valgui la redundància. Però quina és la vostra? Digueu-me a comentaris quina és la teoria que per vosaltres és la verdadera. Bona nit i fins la pròxima, amics del misteri.